Oliva Muebles Grupo Roque les invita a visitar su gran exposición de muebles de todo tipo. Nuestra zona de descanso con colchones de alta calidad, muebles de creación propia y de diseño, y a precios que te van a encantar. Exclusivos muebles de terraza, muebles juveniles de última generación. Ven a vernos. Nuestros profesionales te asesorarán de la forma más eficiente. Visítanos en carretera de Gandía 30, Oliva, junto a Guardia Civil. Y también en Cronista Caspir 5, Pobla del Duc. Descubre nuestro catálogo en olivamueblesroque.com. Oliva Muebles Grupo Roque patrocina las Aforen Festes. El programa Les Aforen Festes es porta fins a la localitat de Vilallonga, ubicada en un meravellós entorn natural, rica en oferta monumental i també en propostes de cuina mediterrània. Són sols alguns dels atractius de Vilallonga. Patrimoni monumental com ara l'església parroquial dels Sants Reis, l'ermita de Sant Antoni Abat i Santa Bàrbara o la capella de la Verge de la Font, entre d'altres. I entre els seus plats típics, com no, el blat picat. I les seues propostes de natura ens porten a espais com la ruta de la Via Verda, a més de la ruta de la Serra de la Safor. Natura, monuments, gastronomia i etnologia són les propostes turístiques de Vilallonga, sense oblidar les seues festes com les que ens han dut fins ací en aquesta ocasió. A mitjans del mes d'agost, veïnes i veïns de Vilallonga estan preparats per a celebrar les seues festes coincidint amb la festivitat de la Mare de Déu d'agost. El mateix dia 15 se celebra un dels actes més tradicionals que té com a protagonista un dels plats nostres per excel·lència, la paella. En arribar migdia es reparteixen els ingredients imprescindibles per a cuinar una bona paella i a partir d'ací s'encenen els fogons i comença la festa perquè... Qué mejor que cuinar una paella en buena compañía y en un ambiente de festa.
Home, la millor paella és esta que estic fent ara mateixa, perquè no n'hi ha una altra com esta. És un secret de família, un secret de família. Tots els anys mos juguem a punyet a veure qui la fa i qui no. Saps? Mos la juguem perquè ningú vol fer-la, perquè sempre estem anem carregats i mos la juguem al punyet. Em guai tocat aquella, la de la pel·lila, mireu-la. El davantal a la pel·lila. La millor paella, està claríssim. Les festes de Villalonga són les millors. Hola, esta és la millor paella de totes. La paella estava boníssima! Bueno, vos convidem a tots que vingueu a les festes de Villalonga. Són les millors. Villalonga té les millors festes de l'Estafor i la millor paella és la de l'Esquad. La millor festa de l'Estafor, Villalonga! Lo, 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 Villalonga! Perquè ma mare veu el programa de Sabor en Festes. ¡Te quiero, mami! Les millors paelles del món són les de Villalonga. És el segon dia millor de l'any, perquè el primer és l'Aurora de Villalonga. En quines festes és l'Aurora? Octubre, octubre! En octubre les millors festes de l'any! Gràcies, públic, os amo! ¡Aurora 21! ¡Aurora 21! I en plena vesprada, amb les altes temperatures, una de les activitats més esperades, amb la corda d'aigua en la font de Setze, la font dels Setze Xorros. Allí, amb el poal en mà, es reuneixen els veïns per a refrescar-se uns als altres. De què es tractava? Fàcil, d'anar omplint els pols d'aigua i anar llançant-la sobre els altres. I clar, amb la calor d'agost, molts anaven buscant rebre ese poal d'aigua. Una corda refrescant, sense pólvora, però amb molta aigua.
Amb divendres arribava la festivitat de Sant Llorenç, patró del barri de Cais, i com és tradicional, els veïns acudiren a la missa que se celebrava en la capelleta de Sant Llorenç, un espai molt estimat i en el qual es respira una completa devoció. Missa a l'aire lliure, front a la imatge de Sant Llorenç, cuidada pel veïnat d'un barri orgullós del seu patró. I després de la missa seguia el fervor pels carrers del barri de Cais, ja que era el moment de la processó. Els veïns recollien la imatge del seu patró per a començar la processó per alguns dels seus carrers. Un moment especial per a residents d'aquest barri, però també de tota la localitat de Vilallonga. Una processó que finalitzava en el mateix punt de partida perquè la imatge de Sant Llorenç tornava a la seva capella. I en aquest moment, de tornada a la seva capella, celebració amb focs artificials.
Continuaven les festes d'agost en Vilallonga amb la jornada de dissabte, en la qual se celebrava la festivitat de la Mare de Déu de la Font, un dia que s'iniciava a primera hora amb volteig general de campanes i la tradicional despertar. El matí estava replet d'activitats per a tots els públics, amb la banda de música de Vilallonga fent un animat passacarrer. I a mitja matí, recollida de les majoraleses. Estaven convidades les majoraleses que fan els 25 o el 50 aniversari. De 1994, María José San Pablo, Noelia Morales, María Fuentes San Sixto, Verónica Poquet, Carmina Juan i Olivia Mascarell. I de 1969, Josefa Miñana, Amparo Cloquei, Ángeles Esteban i Consuelo Esteban. Posteriorment, fer el trasllat de la Mare de Déu des de la capella fins a l'església, acompanyada per 21 salves. Moments en els quals, una vegada més, es demostrava la fe i la devoció.
i ja a l'església era el moment de celebrar la missa solemne cantada per la coral Renaixença. Ja en arribar la nit, la festa seguia amb la solemne processó pels carrers de costum, després de la recollida de les majoraleses.
I en finalitzar la processó, castell de focs artificials a la pirotècnia Aitana. Veïns i veïnes de Vilallonga entraven en el compte enrere de les seues festes d'agost que despedien amb un sopar popular al passeig i un final de festa amb música al carrer. Vilallonga ha estat la protagonista del programa La Safor en Festes d'avui en Telesafor. Thank you.
Oliva Muebles Grupo Roque les invita a visitar su gran exposición de muebles de todo tipo. Nuestra zona de descanso con colchones de alta calidad, muebles de creación propia y de diseño, y a precios que te van a encantar. Exclusivos muebles de terraza. Muebles juveniles de última generación. Ven a vernos. Nuestros profesionales te asesorarán de la forma más eficiente. Visítanos en carretera de Gandía 30, Oliva, junto a Guardia Civil. Y también en Cronista Caspir 5, Pobla del Duc. Descubre nuestro catálogo en olivamueblesroque.com. Oliva Muebles Grupo Roque ha patrocinat la Safor en Festes.